El procés de selecció gestionat pel Consorci de Salut i Social de Catalunya ha elegit l'Olotí Jaume Heredia com a nou director mèdic de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Rovira i Virgili, el 1991 va incorporar-se a l'Hospital Sant Jaume d'Olot com a estudiant i entre el 98 i el 99 com a metge adjunt del Servei d'Urgències. Del 2007 al 2010 va passar a ser cap del Servei d'Urgències de l'Hospital de Santa Caterina i professor de l'Escola Garbí de Girona. Entre el 2010 i el 2015 va ser director territorial del Sistema d'Emergències Mèdiques a la demarcació i entre el 2013 i el 2016 professor associat de la Universitat de Girona. Ara torna a Olot per dirigir l'equip que el va veure créixer com a professional. A banda d'evidentment ser un repte personal, és un honor, no? És un honor per un olotí poder tornar a casa i portar una infraestructura tan important, no? Un servei tan important per a la ciutat. És un hospital on hi treballa gent amb una gran qualitat, un nivell de qualitat assistencial molt elevada. M'he trobat la gent molt il·lusionada després de 5 anys d'haver patit aquest trasllat, d'haver canviat les condicions de treball. Evidentment hem anat a millor i això sempre és un avantatge, però la gent continua sent molt il·lusionada, tenen moltes ganes d'engegar temes nous i anem cap al nivell d'excel·lència. De fet, així ens ho han reconegut, no? en els darrers anys amb els top 20 i amb altres temes. El doctor Heredia torna a un centre hospitalari que ha guanyat en dimensions, amb la majoria dels nous serveis incorporats en marxa, però el que encara li quedava per obrir, el quart quiròfan. Ho farà al llarg de l'any vinent. Permetrà reorganitzar una miqueta el dia a dia dels quiròfans. Penseu que ara mateix estem treballant amb tres quiròfans que no poden estar en ple rendiment perquè hem de deixar espai per a aquells pacients que necessiten una cirurgia urgent i els hem d'encabir enmig d'aquesta programada, i el fet de tenir un quart quiròfan probablement ens permetrà organitzar-nos d'una altra manera i ser més eficients. Jaume Heredia ja exerceix com a director mèdic de l'Hospital Comarcal, si bé compartirà càrrec encara uns dies amb la doctora Josefina Felisart pel traspàs d'informació fins a la seva jubilació.